Doncs, Carles, ho ha deixat aquí. El convidem a que vingui on estem, aquí a la cantonada, perquè, com us dèiem, avui estem de celebració. Vàrem començar el 23 de setembre fent aquest programa i avui es compleix el número 100. I vostès es poden preguntar, carai, tots són dones, excepte el Carles i el Javi. No, és que els homes són aquí darrere les càmeres, estan a dalt realització, estan a dalt també direcció de producció, ens en falta algun, i aquí estem els altres. Però gràcies per estar amb nosaltres aquests 100 programes, i la veritat és que, de moment, seguirem fins al 25 de juliol, i l'any que ve igual en fem 200 més. Doncs gràcies i adéu-siau, bon cap de setmana.